Bueno, està basada en una història real. Jo visc al Maresme i allà hi ha molts immigrants subsaharians. Llavors un d'ells un dia va venir a casa meva demanant feina. Jo, evidentment, li vaig dir que era una casa particular, que no podia donar-li feina, però bueno, em va ajudar a arreglar el jardí, va començar a venir i tal, i vam fer una amistat d'aquelles que es dirien impossibles, no? Per la diferència d'edat, de cultura, de religió i tota una sèrie de coses, però tot i així ens vam fer amics i jo el vaig ajudar una mica a tenir els papers. Llavors, quan ja va estar legal aquí, va poder tornar al seu país, em va convidar i jo vaig ser tan innocent de dir que sí. Vaig anar a un poble perdut que no surt ni a Google Maps, que està al mig de Senegal, i això em va fer pensar que era una història maca d'explicar. Llavors la vaig explicar en una novel·la gràfica. Sansamba significa tanca gran, o sigui, quan hi havia guerres, els pobles es tancaven, diguem-ne, hi havia zones que es tancaven on es posaven les dones i les criatures, mentre els homes anaven a lluitar, i això era Sansamba, que era el cerco grande, li diuen, la tanca més gran. Bueno, una de les conclusions seria un canvi de mirada, no? Perquè la novel·la gràfica comença amb un noi negre, africà, amb una bicicleta. I a mi m'agradaria que la gent, a partir d'aquest llibre, veiés els nois que van amb una bicicleta i que són africans amb uns altres ulls. A veure, per part dels escriptors, de l'escriptora en aquest cas, hi ha un compromís social en el fet creatiu, no? O sigui, jo no entenc el fet creatiu sense un compromís social i, per tant, polític, o sigui, ideològic, no? Això per què serveix? Doncs perquè hi hagi una comunicació i els temes socials es posin en pantalla, es parlin i potser es canviïn algunes coses que convindria canviar.